Aquí al Congrés el que fem és promocionar, entre una de les coses, la ciutat de Barcelona a Catalunya, però també el teixit empresarial que tenim aquí a Catalunya. En aquests moments ens trobem en el pavelló català, on tenim 48 empreses catalanes que estan presents en aquest pavelló gràcies a la Generalitat de Catalunya. I després tenim un altre pavelló que li anomenem el pavelló del coneixement, on tenim centres tecnològics i projectes que hem fet aquí també des de Catalunya per poder-los exportar a la resta de l'any. Bé, el Congrés no deixa de ser una pota més del que és la Mobile World Capital. La Mobile World Capital és un projecte industrial que es desenvolupa des de Barcelona cap al món. És la primera vegada que es desenvolupa un projecte d'aquest tipus a qualsevol part del món. I com a dic, una de les potes és el Mobile World Congress, que és el que veiem durant 4 dies, on totes les empreses de tot el món, les més importants, venen aquí a Barcelona i amb 90.000 metres quadrats, com tenim aquest any, doncs, fan una exposició de les últimes tecnologies. Al mateix temps, la Mobile World Capital també tindrà un espai més proper al ciutadà. Fins ara, el Mobile World Congress ha estat una cosa que s'ha celebrat a Fira de Barcelona i que mai ha impactat, o que impactava molt poc dintre de la indústria catalana o dintre de la ciutadania. En canvi, ara, amb les dues actuacions que fem des del Mobile World Capital, una que es diu Mobile World Center, que és l'espai que tenim a Plaça Catalunya, on tots esteu convidats a poder assistir i on veureu tecnologies mòbils, i veureu història de la mobilitat, i veureu realitat augmentada, i veureu tot el que es mou al voltant de la mobilitat. També estem creant un altre espai que és el Mobile World Festival. El Mobile World Festival és com agafem activitats lúdiques, esportives, culturals, que s'estan realitzant a Barcelona i els hi posem la part més mòbil. Per exemple, en aquest cas, aquest any començarem amb el Festival Fantàstic de Sitges, on tindrà la seva pota mòbil, o bé, per exemple, el Sonar també tindrà la seva pota mòbil. I ja com a espectacle final, com a gran festival, serà el MOBA, que es realitzarà el mes de setembre, on serà un espai, un festival, on la mobilitat, la música, el teatre, estarà tot junt durant 3 dies al mes de setembre. Nosaltres aquí tenim 1.400 expositors i el problema que tenim, o possiblement la sort que tenim, és que les empreses catalanes són empreses molt petites. El que s'ha de fer molt bé la s'ha de fer. Són empreses innovadores, són empreses amb un coneixement específic i que són molt bones. El problema és que són empreses petites i malauradament aquest congrés és un congrés que és molt les empreses catalanes no poden accedir. Per això la Generalitat de Catalunya el que fa és ajudar-les i per un preu bastant reduït, estaríem parlant d'uns 2.000 euros, doncs tenen un estand, tenen entrades, o sigui, realment els surt extremadament econòmic i el retorn de la inversió que tenen és molt important. Tenim empreses aquí com per exemple Aios, on fa un temps estan treballant ja en diferents projectes i aquí en aquest cas és una empresa petiteta que es diu Olesa de Montserrat, amb el Pau del Mar, i a partir d'aquí els hem ajudat a posicionar-se en un espai que per ells sols és estar impossible confiança i com elles 48 empreses més. L'acció és que hem ple 90.000 metres quadrats de Fira de Barcelona, quan pensàvem que això es quedaria gran, doncs ens ha quedat petit un altre cop. La satisfacció personal de les diferents companyies amb les que vas parlant, doncs realment et diuen que estan molt contents pels espais. Tenim aproximadament l'impacte econòmic que serà molt